En aquestes festes nadalenques, els Pastorets de Figueres ofereixen 4 funcions a la Cate. La primera s'ha fet per Sant Esteve. I ara què fem? De ballar, abans no sigui ni negres cap al poble. Sense el ruc? Ja li pots anar al darrere. Ara hi vull anar! Doncs puja a la meva esquena. El primer Nadal dels Pastors, original de mossèn Rossend Fortunet, continua sumant nous actors i actrius en el seu repartiment. Enguany es tracta d'un equip d'unes 80 persones que donen vida a dimonis, àngels i pastorets i compta amb una formació orquestral dirigida per Aniol Masdeu. Les properes funcions seran els dies 30 de desembre i 7 i 8 de gener. El primer Nadal dels Pastors és un espectacle en 4 actes declarat bé cultural d'interès local.